El Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya ha recordat aquesta setmana que les vetlles funeràries de tota mena, en instal·lacions públiques o privades, així com en domicilis particulars, estan prohibides per la crisi del coronavirus. A més, s'ha afegit que les cerimònies religioses o civils de comiat han quedat posposades també fins que acabi aquest estat d'alarma. En paral·lel, Salut també subratlla que l'acompanyament del finat a la seva destinació final, l'enterrament pròpiament al cementiri o la incineració, queda reduït a un màxim de 3 familiars o parents, a banda del membre de la confessió religiosa del finat, encarregat de dur a terme els ritus de comiat. Adverteix, a més, que s'ha de respectar la distància de seguretat d'un o dos metres entre els assistents. Finalment informa que els serveis funeraris tenen l'obligació de garantir els drets de la família a acompanyar el finat a la seva destinació final i l'opció sobre el seu destí final, bé sigui l'enterrament o l'incineració.